el 2026 una manera de fer algun caler, i no és jugant a la loteria, perquè mai toca, doncs és contractar un advocat que us solucioni aquell tema que teniu penjat, aquella copropietat que teniu amb aquell germà que no vol vendre perquè diu que es malvendre i que mentrestant hi viu ell de manera exclusiva. Doncs podem forçar la venda, hi ha mecanismes. Si ell no s'avé a la venda de manera voluntària, el podem forçar judicialment. Fins i tot el podem desnonar, el podem fer fora, perquè si no té títol judicial, per molt copropietari que sigui, no té dret a viure en aquella finca de manera exclusiva. Fins i tot li podem reclamar un lloguer. Hi ha moltes estratègies i moltes maneres de posar en valor el patrimoni, bàsicament forçant la venda, ja sigui derivat d'una herència o derivat d'un divorci. Convé posar en valor aquest patrimoni, és una manera que et toqui la loteria durant l'any de manera segura. I de passo, doncs, fem calés tots. Aquella legítima que no heu reclamat, aquella legítima del pare que no heu reclamat perquè l'hereva era la mare, i ara resulta que la mare ha fet hereu el germà dolent. Doncs això ho podem reclamar la legítima de la mare i del pare. Hi ha moltes coses per reclamar. Llavors, què necessiteu? Un bon advocat. Si no en teniu cap, consulteu-me a mi, que sempre faig bon preu.